Bé, ara, molt bon dia a totes i a tots i gràcies per haver vingut. Després d'ahir encetar les jornades del patrimoni amb unes dues xerrades molt, molt interessants, amb una exposició que ja heu vist ens ha presentat coses que desconeixíem. I avui continuem, no sé si dir integrades dintre del que serien les jornades europees del patrimoni, però en qualsevol cas sí que una temàtica que ens interessarà molt, potser pel desconeixement que en tenim, no? Res, per començar passo la paraula al regidor de Cultura, Josep Maria Redoà, que farà, us donarà la benvinguda. Moltes gràcies, Vial. Molt bon dia a tothom. Ens tornem a trobar un any més a una jornada Carmel Viernes. Aprofito abans de res de saludar doncs, a l'alcalde, a la presidenta del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, membres de l'Associació Cultural Lo Llaüt, membres de l'Associació Hilaire Cabanya, que al final tots nosaltres som els responsables de que avui ens poguéssim trobar aquí a Escó. La jornada Carmel Viernes, els que heu anat venint altres anys, sabeu que va començar l'any 2009 i quan va néixer amb voluntat de continuïtat. No era únicament fer un homenatge a Carmel Viernes en aquell moment, que era l'any 2009, sinó que el que volíem és instaurar unes jornades d'estudi que poguessin tenir continuïtat al llarg del temps, perquè creiem que de temàtiques n'hi trobaríem. Algunes vinculades a la pròpia figura de Carmel Viernes, moriscos, templers, arqueologia, periodisme, fotografia, però també ens podríem trobar en temàtiques com enguany, que és dels càtars, que Carmel potser no ho va treballar, però que sí que al final és un homenatge a la seva figura perquè ell va ser impulsor al seu dia o iniciador de que ens interessés el nostre passat. No? Ahir sentia que la nostra pàtria és el nostre passat, doncs en certa manera és això, és a dir, el nostre passat forma part de la nostra pàtria. I que hagin passat 15 anys o 15 edicions i que continuéssim estant al peu del canó vol dir que la fórmula, ara ve que Angelines, que en aquell moment era la regidora de Cultura, vol dir que la fórmula va... Sí. Gràcies. Vol dir que la fórmula no era desencertada, no? I un dels elements que ens lligava, a part de la figura de Carmel Viernes, és el fet de que poguéssim col·laborar diferents entitats en tirar endavant la jornada. Ja fos l'Associació Cultural Llaüt, ja fos el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre o el propi Ajuntament. I després de 15 anys, que és un número redó, jo crec que hi ha voluntat de continuar esta dinàmica. I a més, enguany, en aquest trident organitzador, és a dir, Llaüt, Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i Ajuntament, s'hi ha sumat una altra associació, que és l'Associació Hilaire Cabanya, que... ens va proposar de poder treballar o poder conèixer, o poder aprofundir o aproximar-nos al món càtar en el seu pas per aquí, per casa nostra. I en aquest sentit vull agrair especialment a José Luis Soler, que va ser el qui ha estat darrere d'aquest programa d'actes i que ha fet possible doncs, que Escó avui formi part d'aquest festival cultural Camí dels Càtars. Precisament jo no coneixia molta cosa dels càtars i per tant suposo que una jornada com la d'avui ens servirà per a poder conèixer, aproximar-nos i serà molt enriquidora la jornada. I aprofito ja per agrair per endavant als participants de la jornada, el propi José Luis Soler, el senyor Eduard Berga, Pere Muñoz, Filip Fucho, Vial Pubill, Mireia Granger i a Vial també que acceptés la proposta de conduir la jornada, no? Els diferents actes de la jornada. I no res, vaig acabant simplement donant les gràcies a tothom per la seva assistència. És un cap de setmana que tenim molta activitat, per tant, que tothom hagi trobat un forat a l'agenda per poder participar, doncs s'agraeix. Ahir vam començar les jornades europees de patrimoni parlant de l'Ebre com a camí natural pel qual han passat diferents civilitzacions. Tant Jordi Ferrus com Joan Martínez doncs, ens van enriquir en les seves aportacions i avui suposo que seguirem tenint una jornada molt, molt agradable. No res, moltes gràcies i bon dia. Passo el torn, perquè no es presenti ella mateixa, la Mireia Granger, que la coneixeu ja tots, suposo la majoria, és la presidenta del Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre. Bé, bon dia a tothom. I bé, per part meva, bueno, bàsicament només volia fer referència a un parell de coses. Per una banda, doncs, per qui no ho sàpigui, explicar-vos doncs, que al mes d'abril, des del Centre d'Estudis, doncs, vam tindre una renovació de la Junta, amb una voluntat doncs, de fer un canvi profund des de les arrels i aprofitant també tota l'experiència però aportant saba nova. A partir d'aquí doncs, va haver aquest canvi i a dia d'avui doncs, explicar-vos que tenim un pràcticament 70% de la Junta renovada, una Junta formada per gent jove, una Junta formada per gent jove qualificada i també per moltíssimes dones.
I per què ressalto el tema de la dona? Doncs voldria ressaltar el tema de la dona perquè, com veureu, és un dels fils conductors doncs, que estem estirant últimament en la major part de les activitats que estem organitzant. Tant amb, fa un parell de setmanes el Fem Safareig que vam fer a Móra la Nova i que tindrà continuïtat en breu als safarejos de la Torre de l'Espanyol i de la Serra. També la jornada que aprofito per convidar-vos la setmana que ve del Dia de les Dones Rurals que farem a Tivissa, que penso doncs, que pot ser l'inici d'una activitat també molt potent que ens permeti generar un full de ruta de cara a on hem d'anar. I tot això ho voldria lligar amb l'intent d'explicar millor què és el CERE. Que probablement la major part de persones que esteu aquí ho sabeu, perquè sou persones de la comarca, sou persones que participeu a moltes de les activitats, perquè al final a la Ribera d'Ebre diuen que no s'hi fa res, però en això que no s'hi fa res, moltes vegades sí que ens retrobem les mateixes cares, no? Això sí que és cert. Llavors, a partir d'aquí intentem explicar millor què és el centre d'estudis a través de les xarxes socials. Si no ens seguiu, us convido a que ens busqueu, tant a l'Instagram, a Facebook, a Twitter, que segur doncs, que tothom hi teniu un perfil i que a partir d'aquí doncs, seguiu una mica més totes les activitats i totes aquelles accions que estem fent, però no només des del centre d'estudis, sinó també, i és la segona cosa que volia ressaltar, les associacions de la comarca amb qui estem generant activitat, com pot ser, per exemple, el Llaüt des del dia número 1, que doncs, com comentaves tu ara, Josep Maria, doncs, venim col·laborant amb la Jornada Carmel, igual que amb moltíssimes altres activitats. Al final, crec que aquesta és una de les grans potes que hem de seguir explotant, perquè som una comarca, sí, però som una comarca petita, amb una gran virtut, que és que la mida que tenim ens permet treballar tots junts per aconseguir que petites accions puguin ser comarcals o fins i tot més que comarcals. No? Per tant, crec que tenim una gran potencialitat i que des del centre d'estudis de la mà amb les associacions de la comarca doncs hem de seguir treballant i hem de seguir explotant. I per part meva, res més, felicitaus per la jornada, que segur doncs, que aprendrem moltíssimes coses i res, que bon dia plujós. Bé, en primer lloc doncs, donar-vos la benvinguda en nom de l'Anna Ferrús, que és la presidenta de l'Associació Cultural, que avui no ens pot acompanyar, i en nom de l'Ullagut. Parlar el tercer d'una taula vol dir que els altres ja t'han menjat el que tenies que dir, per tant serem molt breu. Volia fer però un comentari important, dos comentaris. Un, aquestes jornades s'han pogut fer, i reivindico una mica el que ha dit Josep Maria, gràcies a aquest tamboret no, de tres potes, com són la Regidoria de Cultura, l'Ajuntament d'Ascó, com és el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i com és una associació que és petita però que creiem doncs, que amb els serrells que treballem doncs, és prou dinàmica. No? També aprofito la benentesa, com ha fet ella, de vendre cere, no? Nosaltres de vendre llagut, molts de vosaltres ja sabeu què és el llagut, però sereu tots benvinguts a que genereu activitats, que genereu propostes i que encapçaleu aquestes propostes, perquè evidentment és un paraigües que pot ser tan gran com aquesta sala magnífica que avui ens acull. El Llagut té un paraigües doncs, que anem fent a la mida de les propostes dels nostres socis, dels nostres membres. Per tant, seria una crida d'això. Un altre incís que volia fer, que Josep Maria ho ha comentat, han sigut 15 anys, 15 edicions, que hem treballat molts temes, i deixant a banda els títols, no? L'arqueologia, l'expulsió dels moriscos, la llengua, la religiositat popular, la iconografia a través de l'arxiu comarcal, deixant tot a banda tots aquests temes, jo el que em quedaria també és no dir, mira, vam fer aquella xerrada i es va quedar, no,
Això ens ha suposat que vinguessin noves associacions, com avui tenim, que generessin productes, com quan vam treballar la religiositat popular, que vam fer la carpeta de gojos dels patrons de la Vila d'Escó, o quan se va treballar les jornades d'onomàstica, que vam tindre la sort, l'orgull, el goig de que fossin també incloses dintre de les quartes jornades d'onomàstica. Per tant, des d'una iniciativa molt local, molt concreta, s'ha anat fent gran i crec que val la pena reivindicar aquest aspecte de que no sols han sigut les xerrades o les sortides, les visites, sinó que hem generat productes que evidentment tenen una projecció a l'exterior. Res més, amb la xerrada d'avui estic segur que amb els nostres conferenciants també aquesta xerrada, aquesta jornada d'avui, tindrà projecció a l'exterior, perquè de resultes d'avui ells també tindran una visió d'Escó una mica diferent possiblement de la que tenien fins ara. I res, estic també content de tractar una temàtica, ho hem comentat en petit comitè abans, una temàtica que sempre ha quedat molt esbiaixada dintre dels currículums de les escoles, dels instituts, després ho comentarem, una mica menys tinguda, si voleu vosaltres, però que estic segur que avui, treballant aquest Festival de Cultura de Camins, relacionat també amb les Jornades del Patrimoni, entrem amb el que podríem dir la festa grossa, no? la festa major de la cultura tradicional. A Carmel Viernes li hagués agradat estar amb aquesta festa major de la cultura, del patrimoni, i a nosaltres penso que el que hem de fer és gaudir-ne, gaudir de les jornades d'ahir, gaudir les d'avui i també de les sortides que es faran demà aquí a Escó. Res més, sense més preàmbul, ja demanaré la presència de l'Eduard i del Lluís perquè doncs, ens il·lustrin sobre aquest tema tan particular com és el del catarisme o de les bones dones i els bons homes. Res més, gràcies i us demano la vostra presència. Aplausos.